2019, els treballadors i les treballadores de l'Assemblea en defensa de les institucions catalanes de l'Ajuntament de Sant Cugat manifestem que des del 20 de desembre i l'1 d'octubre de 2017 i d'ençà de la dictadura franquista, Catalunya no ha viscut per part de l'Estat espanyol una ofensiva política, judicial i econòmica tan greu com l'actual, en què s'estan vulnerant de manera flagrant els drets fonamentals i les llibertats de les ciutadanes i ciutadans catalans. Atès el retrocés democràtic i la situació de decepcionalitat del nostre país i davant del judici polític que avui comença, fem constar el següent. Primer, acusem l'Estat espanyol per la repressió exercida sobre la societat catalana en forma de persecució judicial, empresonaments i exilis, detencions, censura i manipulació dels mitjans, usurpació de les institucions catalanes, fiscalització econòmica, guerra bruta dels aparells de l'Estat, intimidacions a persones, col·lectius i empreses. Segon, exigim l'alliberament immediat de les preses i presos polítics i el retorn dels representants polítics a l'exili. Els tenim molt presents i els oferim el nostre suport i els recordem que ens mantindrem mobilitzats fins que no tornin a casa. I tercer, manifestem que continuarem treballant i exigint al govern i als partits i les entitats independentistes la implementació de la República Catalana per tal de fer efectiu el mandat sorgit de les urnes en el referèndum d'autodeterminació de Catalunya de l'1 d'octubre de 2017. Som aquí, decididament, alçades i alçats, tossudament. No esteu soles, no esteu sols. Endavant, República!